Som en Francesc Grimalt i som dibuixant i també ensenya a dibuixar. Jo supos que l'estil prové de ses mancances. Jo supos que durant els anys 80, jo, la meva infantesa va ser en els anys 80, no teníem ses, diguéssim, la misèria de la postguerra, però pintura, ses juguetes que nosaltres teníem accés no eren ses que mos agradaven, perquè nosaltres volíem tenir, en definitiva, juguetes de Star Wars, no? Però com que aquí no eren, els demos havien de fer nosaltres. I això pues, va estimular molt que jo fes personatges de Star Wars, però també del Cristal Oscuro, etc, i de tot el cinema de ciència-ficció i fantasia d'aquests anys. Normalment faig feina per il·lustració de llibres, però recentment, els dos darrers anys, he estat fent feina per cinema. També com a il·lustrador, però en el que s'anomena concept art, que és dissenyar les coses que s'han de veure a una pel·lícula. Tot això va començar fa un parell d'anys, quan vaig entrar a dibuixar una superproducció xinesa, i vaig tenir la sort de ser agafat com a dibuixant per Nanaila Dixon, que és la dissenyadora de vestuari. I bueno, vaig estar fent feina amb ells gairebé un any, crec. La Madriguera és el meu estudi, també és allà on jo faig classes de dibuix, no? Però, vamos, jo he estat durant bastant de temps professor de secundària, però la diferència per de donar classes en el teu propi estudi, amb aquest, diguéssim, amb els materials que jo tenc aquí i en l'ambient, és molt diferent estar a una aula. Jo prefereix molt més estar aquí. I esta mano, ten en compte que si ell està... No l'he pensada encara. Si ell està aguantant un llibre, no? Pues a lo millor t'has dit de dins, no? I tu fixa't la poca cosa que veus de dibuix. El paper del mestre de dibuix és important. Jo crec que de totes maneres un s'ensenya a si mateix, però si una persona te pot avançar una mica el camí, pues ja no has de passar per etapes i errors i tot això, no? Però, en definitiva, un s'acaba ensenyant a si mateix. I després començau a sombretjar i a fer línies definitives, d'acord? I després, al final de tot, ja mateix el blanco. Quan dispos de temps per fer els meus propis projectes, el que estic fent és una sèrie de llibres, que ja han dut dos, sobre uns personatges que jo m'he inventat. En realitat els vaig inventar fa 8 anys, però no podria imaginar mai que realment els podria fer en llibre i que la gent els coneixeria, no? Bé, aquest moix és un moix que ja bueno, surt a les pegatines de la Madriguera, no? I és el meu moix, s'anomena Montecorte,
i com ho haureu vist, li falta una cama, no? A part de que la pata de darrere també la du de metall, i és perquè, bueno, és un moix molt aventurer i s'escapa molt sovint i ja no se pot tornar a escapar, perquè si no, ja no hi haurà moix. Quan jo era nin era un referent absolut en Terry Gilliam, el director del Baron de Munchausen, i bé, i ara he aconseguit fer feina amb ell, encara que sigui una intervenció petita, però ja ha estat una cosa molt important. El paradís és com... és un adjectiu que canvia segons les èpoques, no?, que tu tens. Jo, en el meu cas, haver aconseguit viure de lo que faig i fer feina amb els meus referents de la meva infantesa, pues sí, és un poc lo que jo hauria volgut de nin, no? Però quan ja ho tens, és com si és un miratge, passa més endavant i ja vols fer altres coses. És a dir, que realment mai aconsegueixes trepitjar el paradís. O per ventura sempre has estat i no te n'has donat compte.